L'objectiu d'aquests inventaris és el de posar a l'abast dels músics, dels musicòlegs, investigadors i amants de la música, el repertori oblidat, que encara està, diríem, per catalogar, per conèixer, en els fons musicals del nostre país, que és un país molt ric en fons musicals, per dir que és dels països més rics d'Europa. Tot i les guerres civils, les guerres que hi ha hagut i desgràcies naturals, s'ha salvat molt de patrimoni. I l'objectiu d'aquesta col·lecció és, diríem, recuperar, tornar a posar a l'abast dels intèrprets i dels estudiosos tot aquest patrimoni musical. Tenim obres datades, obres que porten datació, que són de 1735, oi? Sí, més o menys, sí. 35-39, de l'època d'en Carculer, una mica abans d'en Josep Carculer, però en canvi hi ha algun manuscrit que és del segle XVII i que és anònim, i que no té datació. Per tant, jo diria que el més antic ens situaria cap al tercer terç, cap a finals del segle XVII, per entendre'ns. Bé, com que el llibre està plantejat en dues parts, la segona part, que és el que hem parlat fins ara, és l'aspecte, diríem, catalogràfic, és a dir, les dades a cada manuscrit, a cada obra, la descripció, etc, etc. Però la primera part del llibre, que és una part no gens menyspreable, són 150 pàgines i escaig, intentem, la Carme i jo hem intentat fer una reconstrucció de la història musical de la capella de Sant Esteve d'Olot, amb els seus mestres de capella, els seus organistes, escolans, cantors. Per tant, la persona que tingui interès cultural per conèixer doncs, la vida musical olotina que sempre girava a l'entorn de Sant Esteve en aquestes èpoques antigues, doncs, li serà de molta utilitat. Evidentment que el tant per cent majoritari, jo no sé si haguéssim d'avaluar-ho, si m'he parlat com... Un 70 i pico de per cent és música religiosa, perquè és música pensada pels oficis, per la litúrgia, etc. Però també hi ha una part important de manuscrits que provenen de música escènica, de música operística, cavatines, àries, duets, música teatral, que s'interpretava a Barcelona, al Teatre de la Santa Creu, i que després se'n feia còpia i arribava aquí a Olot. Per què? Perquè a les cases, diríem, de l'aristocràcia olotina poguessin doncs, també fer aquests diumenges musicals, aquestes petites acadèmies musicals, per al seu divertiment. No? A banda d'aquest repertori escènic, hi ha també música instrumental. I això la Carme ho sap molt bé, perquè ella l'ha estudiada i, a més, ha publicat un llibre sobre això. Sí, aquí també va haver-hi molta relació amb cobles locals de músics que interpretaven el repertori i, de fet, part d'aquests músics també devien aportar l'arxiu, per tant, tot el que seria la música instrumental es conserven algunes, bastantes, un nombre important de contradances. Tot això ha estat recollit en un llibre que es va editar de l'editorial Tritó, que vam editar en Josep Pujol, en Xavi Pallàs i jo, i allà ja recollim alguns quaderns. Aquests quaderns probablement van entrar a l'arxiu per mans de músics que interpretaven, perquè, però és difícil saber exactament com han arribat. Però hi ha tota una part de repertori instrumental, que és minoritari, però que és molt interessant musicalment perquè aporta doncs, una visió diferent del repertori pròpiament religiós. Per tant, hi havia un contacte molt estret entre la música religiosa, però també després amb tots aquests músics locals que van aportar tota aquesta música que es tocava doncs, normalment. Hem de pensar a les famílies benestants d'aquí, Sola Morales, que s'han trobat doncs, certes relacions d'interpretacions d'aquest tipus de música. Per tant, és molt minoritari el tant per cent de repertori, però a la vegada és molt significatiu per al que això suposa. Cada mestre de capella, cada compositor, quan signava el contracte per oferir els seus serveis a l'Església, tenia l'obligació, i estava constingut en el contracte, diguéssim, en els pactes estipulats, que havia de deixar les seves obres a l'arxiu. És a dir, que la primera constància que tenim d'arxiu amb un inventari fet d'aquí d'Olot data del 1837. Ho va fer un organista que es deia Ignasi Parella, que va ser un home, a més, molt interessant per molts altres aspectes. Va tenir una formació humanística, una persona molt inquieta, va treballar per l'orgue, va treballar per fer coses noves, va ser un gran innovador en el seu temps. No? I ell mateix va tenir la cura de fer un inventari anotant tota la llista de les obres. Gràcies a això podem saber què hi havia al fons, què hi havia a l'arxiu l'any 1837. I em penso que arribeu a unes 300 obres, més o menys.
Tot aquest fons està a l'Arxiu Històric, per tant, són documents consultables i, per tant, tothom pot accedir a l'arxiu, veure aquests documents i, per tant, és un repertori que està a l'abast de tothom. És evident que gran part del repertori implica plantilles instrumentals amb violins, oboès, però sí que també hi ha una part d'instruments de tecla, per tant, entenc que tothom es pot acostar a aquest fons senzillament només anant a l'Arxiu Històric, consultant, ja sé que informàticament, doncs, tot el fons i podent-ho veure. Per tant, l'objectiu que una mica preteníem era això, una vegada estava tot catalogat, publicar-ho i permetre, doncs, posar a l'abast tot aquest munt de partitures a tothom d'Olot, ja siguin estudiants o estudiosos. Per tant, aquest és un dels objectius del treball, també, no? Una de les coses que precisament estàvem comentant amb Antoni Mayans, el director de l'arxiu, era l'oportunitat de crear una petita col·lecció de volumets, bueno, de petits quaderns de música procedent del fons, per tal de donar a conèixer aquest repertori als intèrprets. Pensi que, per exemple, el que deia la Carme, la música de tecla, doncs aquí podia haver-hi un repertori per a les escoles de música, d'un nivell, diguem, doncs, mitjà, per poder tocar, doncs, petites sonatines, petits rondós, minuets, coses, un repertori bastant a l'abast dels estudiants d'una escola de nivell mig. Per això que serà una eina útil per a l'estudi de la música a la Garrotxa, a Olot en concret i a la Garrotxa en general per extensió, no? Almenys aquesta és la nostra intenció i il·lusió, no? De poder doncs, treure aquest arxiu. Pensi que aquest arxiu, quan el vam trobar, el va trobar el mestre civil fa 40 i escaig d'anys, estava, diríem, com si diguéssim, a les golfes, o sigui, pujant cap al campanar, allà en un quarto que no hi havia pràcticament ni llum elèctrica, i que jo quan el vaig veure, que era l'any 70 i pico, la finestra no tenia vidres, o sigui que quan plovia entrava l'aigua, hi havia humitat, hi havia coloms, i estava pràcticament abandonat. I a poc aquest arxiu s'ha anat, doncs, recuperant, i ara està perfectament, no solament està salvat des del punt de vista, diríem, fisiològic, està preservat de totes aquestes qüestions, sinó que a més està ordenat, ben classificat, ben catalogat, i per tant l'accés és lliure i obert per a tothom. És un llibre que ha publicat la Universitat Autònoma i que els distribuïdors de la universitat, doncs, han presentat a les llibreries. Jo entenc que les llibreries importants de música, que a Barcelona, per exemple, doncs, hi ha l'AIE o la Central, o la Casa del Llibre, la Casa Librí, llibres que tenen seccions de música amb una certa importància, doncs el tenen, no? També val a dir que està, i és també la llibreria del monestir de Montserrat, de la botiga del Montserrat. I també, doncs, ara precisament parlàvem amb els del DRAC de veure si ells ja l'han tingut i ja l'han venut i ara no en tenen cap. I ara els dèiem, doncs, que seria interessant de cara a aquests dies, doncs, de poder-lo reposar, no? Bé, en principi l'edició ha estat feta per la Universitat Autònoma, no? I sí, per l'Arxiu Històric. Sí, amb la col·laboració de l'Arxiu Històric Comarcal de la Garrotxa i l'Institut de Cultura d'Olot. Val. Per tant, jo entenc que tant a la llibreria DRAC com a la llibreria Sala, doncs, es podran trobar aquests exemplars. Ho hem d'acabar de parlar-ne, però no hi ha d'haver-hi cap problema. Suposo que sí, els mitjans de distribució de la universitat, si ells el demanen, de seguida que puguin els podran. Qualsevol llibreria d'aquí a Olot, en principi, no ha de tenir cap problema per poder oferir aquest volum.